En primer lloc, moltíssimes gràcies a tot el món, a tots els que heu vingut. Sé que fa calor perquè, a més, estava la sala ja ambientada, ja imaginaven que després la calor humana, que és la millor, ho acabaria d'ambientar, però la veritat és que estem contentíssims perquè en som moltíssims. I més, els que esteu i els que no esteu, que també en som presents molts d'ells. Gràcies a la biblioteca i a tot el món, i molt especialment a vosaltres. Intentarem, no ho farem molt llarg, perquè sé que esteu molta gent de cantó i que fa calor. Dir-vos només que Edicions 96 som una editorial de Carcaixent, que estem així com 11-12 anys editant llibres. Començarem només fent llibres infantils i juvenils. Les primeres col·leccions foren Bresson per a infantils, Salabret per al primer i segon cicle de primària, Milanta per a tercer cicle i ESO, recursos didàctics, poesia, tallers de cultura popular. Són les nostres col·leccions més importants. I ara, des de fa molt poquet, hem fet el vot. Fa temps que teníem ganes, però com que anem a poc, intentem cuidar els llibres i els recursos són els que són menuts i independents, i això porta el que porta. Ara, per primera vegada fa uns mesos, encetarem una nova col·lecció. La primera és de 6 a 96, amb una obra d'Azia Malaini, una dramaturga italiana que va sobre violència de gènere. És un projecte internacional que es diu Passos lleugers. I la segona obra, també d'una italiana, Paola Mastrocola, Una barca al bosc. I la darrera col·lecció que hem obert també en el mateix període de temps, en els últims 6 mesos, es diu L'Entorn. L'Entorn és una col·lecció que ix amb la voluntat, mentre de 6 a 96, al mirar diferents gèneres i, com el nom també diu, no està massa marcat en edats, sí que és per a edat adulta, gent ja lectora. L'entorn està pensada per a allò que ens és més pròxim, tant i que ens preocupa fins i tot. Té aquest compromís una mica més social. I ahir, com no, està el llibre que avui presentem. L'entorn va començar amb el territori valencià i canvi climàtic, de la mà de la Universitat de València. Els autors, que són diversos, són tots membres de la Universitat de València i de col·lectius ecologistes del País Valencià. El segon va ser Les muntanyes de Carcaixent, el coneixereu també molts, de Vicent Ferrer, tenim així present. Entra dins del Premi Víctor Orobal i Tomàs, que editem amb el casal Jaume I Grup Arrels, i Edicions 96, és una convocatòria bianual, i el primer premi és el de Vicent Ferrer, amb les muntanyes de Carcaixent. És un estudi sobre les muntanyes, amb rutes, paisatgístic i també botànic, interessant. El podeu fullejar si voleu, perquè està fora. I ara, Entre el silenci i l'oblit, d'Anna Oliver. Del llibre d'Anna Oliver en parlarà ella, el que tinga ganes, i ja convidar-vos també que si voleu preguntar o dir com no serà la part potser més interessant. I ens en parlarà en part Bria, la tenim a la dreta o a l'esquerra vostra, que parlarà i presentarà a Anna i també al llibre. Primer, agrair el que sigui una realitat d'aquest llibre, a Tomàs Llopis, molt especialment, per el seu magnífic pròleg, en part perquè l'ha llegit i és protagonista principal des del principi, crec que és els seus arrancs, a la gent d'Edicions 96, per suposat, sempre sense ells seria diferent, no seria el mateix, però també vull dir que aquestes són les persones que fan possible que apareguen els llibres com m'apareixen. I, clar, com no, a Anna. A Anna per el seu esforç, per els anys i anys d'estar furgant per els arxius, i perquè la grandesa del llibre, a mi, especialment en la literatura, m'agraden les coses que a mi no reivindica ningú, les coses senzilles, però penso que al mateix temps són les més importants i les més internacionals. Fa un moment Tomàs, i ara empre les seues paraules, ha dit una cosa preciosíssima i jo, en boca meva, però són paraules d'ell, la vull dir. La grandesa del llibre és que és fàcil reivindicar, estudiar i parlar de persones com Miguel Hernández i altres.
però de Paco Cucarella, de persones anònimes que han significat i que estan en l'oblit, fins i tot, a lo millor moltes vegades de descendents directes que no en saben la història. Aquest és el gran mèrit d'Anna, haver-se aproximat, haver-se interessat per algú no tan vestidor, no tan important com Miguel Hernández, que sí que té tiro i sí que ven. I ahir pense que és la seva gran grandesa.